Jo vaig començar a treballar als 8 anys, perquè vivíem en un mas. Tenia 2 germans una miqueta més grans que jo i ells ja anaven a treballar fora. Jo m'havia de quedar a casa a ajudar els avis. Quan no em veien m'anava cap a la riera a remendar. I quan la mare venia ja em trobava remendant. I em deia, passa cap al col·legi. I li deia no, perquè al col·legi no hi feia res. Anàvem més de 100 xiquetes amb una mestra, mos posaven dictat, era la postguerra, un dictat a la pissarra i copieu. I jo veia que feia més falta a la riera que allà. Quan tenia 15 vaig veure que m'agradava l'ofici de perruquera i vaig entrar a treballar a la perruqueria Irene de la plaça d'Espanya. Em vaig casar el dia 26 de novembre i era dissabte. I llavors el dilluns ja vaig vindre a obrir la llibreria. Ja teníem preparat per vindre a obrir la llibreria el dilluns. Va ser ràpid, sense ni viatge de novis ni res. Ajudar els pares a servir taula, anar a planxar a dalt, anar a planxar, a fer habitacions, a lo que convenia. Mira, vaig començar a treballar que era bastant jove, perquè en aquest poble hi havia els pescadors, però més aviat guanyaven poc que no pas molt. I havíem de treballar tothom. El que em sembla que per treballar fora de casa no calia. Quan vaig tindre 38 anys vaig pensar muntar un negoci. Quan tenia 42 anys vaig decidir posar la sabateria. Vam comprar un local i anava a treballar fora. I llavors vaig pensar que millor era treballar en un negoci propi. Jo ja vaig néixer aquí i vaig anar fent gran. Bueno, vaig anar despatxant el que podia, joveneta. If every angel's terrible, then why do you welcome them? If every angel's terrible, then why do you welcome them? If every angel's terrible, then why do you welcome them? You said you'll provide the bird bath if I provide the skin. Now I'm bathed on in the moonlight, I'm to tremble like a kitten. Veus aquesta? Era quan feia arts, que vaig començar a fer arts per altra gent aquí dalt al moll, que és aquí el racó del moll, i es portàvem el dinar, veus, amb aquestes bosses, i esperàvem la taula amb un carro, i aquí dinàvem. Això és a descarregar la cooperativa, que quan barmàvem se posaven en carros i llavors ells anaven a descarregar-la. I nosaltres continuàvem barmant i l'abocàvem amb un munt a terra. I ells quan venien tornàvem a carregar el carro i marxàvem. I aquí, quan jo provava una sabata amb el meu home, perquè vaig dir, vull que sigués el primer d'hem provat una sabata. I llavors aquí era en timboret, s'assèiem aquí, hi havia una cosa per posar el peu. I anava molt bé, però els vam haver de treure perquè venien la canalla per comptes de fer el servir per poder seure i en provar, i jugaven, se pensaven que eren cavallitos. Això és el primer aparador que vam tindre de cara a la mar. Aquí veníem inflables ja perquè començaven a vindre els turistes. I això, que es veu aquesta mitja senyora, és la propaganda d'un oli que veníem que es deia Escol, de la Casa Puig. I aquests dos que hi ha aquí són la meva filla i el meu fill. Mira, estem aquí al costat de la torre. Una servidora de vostè devia posar un sombrero d'algun client, perquè ja aquestes coses ja les feia. Aquí al costat de la torre mateix, amb clients. Hi havia una colla de Barcelona que venien a pescar i deien, el senyor Joanola feia, ai, com a casa, quan anem a Cambrils anem a casa, anem a casa. Eren clients molt bons, també.
fèiem bates d'hivern i bates d'estiu. A ella li agradava sempre fotografiar, fer-ho tot molt bé, i nosaltres doncs hem anat continuant, no? Quan vam arribar aquí vam obrir la nostra, aquí al carrer Santa Joaquim a Badruna, doncs també ens van fer uns uniformes que, per cert, els vam comprar al Rosella, que eren molt xulos. El 1962, a Sant Jordi, allí a la botiga que fèiem la parada al carrer i posàvem tot de llibres, doncs ja fèiem la parada allí, la gent passava i és un dia que es venien molts llibres. I sempre tot l'any esperaves la collita de Sant Jordi, perquè feies algun centimet i deies, bueno, mira, de Sant Jordi en acabat bé la de l'estiu i ja anaves passant. Això és la botiga que vam tindre primer, que està farcida. Aquí teníamos una charla sobre sexología de una de las doctoras de planificación familiar y claro, las mujeres no estaban preparadas para que les hablaran en términos tan escuetos delante de todas y les daban como risa, ¿no? Y estamos todas como muy divertidas, ¿no? Ara no n'hi ha prou, tampoc. Si en una casa només treballa un home, o ha de tindre molt bon jornal, o no pot ser això. Hi havia molt poques dones que portessin un negoci, del que fos, no perruqueria, ni les altres. Hi havia poques dones que emprenguessin en aquell temps, sabien en coratge de prendre un negoci. No era gens normal que una senyora portés un negoci, però doncs va tirar endavant i va ser així. Jo crec que és molt fàcil avui portar un negoci a unes dones. Era molt difícil abans, però ara és molt fàcil portar un negoci a una dona. Vaja, jo ho veig fàcil. I la persona que no sabia remendar, que no anava a remendar, anava al tros. Si ve la temporada de la bajoca, si era la temporada de vermar, anava al tros, perquè no hi havia altre treball aquí. Oficines i tot això no hi havia res. És el que hi havia llavors i en aquella edat tampoc no es podia anar en masses puestos. No es podia anar a masses puestos. Havies de treballar al tros amb una cosa o altra. Abans, com que encara no hi havia tant de turisme, la gent jove anàvem al tros a plegar avellanes, a collir bajoques, i en acabat, doncs, quan va començar a vindre el turisme, es van posar hotels, restaurants, i vam anar a treballar allí, doncs, que ens agradava més que anar al camp. A l'estiu hi havia els restaurants, uns pocs que hi havia, podíem anar a fer alguna hora fent feines, però és que durant l'hivern no hi havia res. Hi havia menys gent, menys clientela, l'havies d'anar fent doncs, com a familiar. És que ja ho deien ells, quan venim aquí, venim com si anéssim a casa. Sempre els hem tractat així. Les meves padrines del poble, el meu pare, tots van confiar de seguida i tots vaig tindre l'ajuda de tots, el que volia. Me van apoyar i m'han donat tot el suport per poder jo treballar. Les dificultats cap ni una perquè doncs, el meu pare estava en situació per poder muntar-lo bé. El meu pare doncs, no teníem molts centimets, però érem de la muntanya, havia venut un trosset i alguna cosa, i mos va anar deixant cèntims. Ajudes no gaire si no eren de la família. Va haver crisi i es van anar plegant tots els llums. Va ser quan llavors se van plegar quasi tots els llums, que de fet només ne queden 4 sols. I llavors va donar més d'això a l'arrastro. I llavors va fer barca d'arrastro i jo em vaig posar a fer arts, a remendar i a fer arts. I venien moltes dones amb mi, perquè els donava el jornal. Em vaig triar una sabateria perquè llavors n'hi havia molt poques. I em va semblar que m'anava bé, m'agradava. Al tros, doncs, mira, igual collíem bajoques, que arrencàvem patates, que collíem tomàques, que fèiem les olives, plegàvem garrofes i vermar. Si en fa 52 que ja el tenim,
Doncs jo en tinc 70, doncs imagina't els anys que fa que està obert això, l'hostaleria. Però jo me feia molta il·lusió portar el negoci des que vaig saber que ell tenia la llibreria i la impremta, doncs ja sempre em va fer il·lusió. I llavors ell, al veure que em feia tanta il·lusió, van fer les obres aquí baix i em va posar aquí. Una merceria perquè en aquest barri no n'hi havia. Aquests carrers nostres, aquest carrer nostre era el darrer que hi havia quasi. I no hi havia cap merceria aquí baix. Hi havia Cal Fortuny, que era allà dalt, i aquí baix no n'hi havia cap. El meu pare tenia barberia, que era barber. I llavors aquí tenia la barberia de cara a la mar i l'àvia tenia la botiga aquí a la banda damunt. Era més petiteta. Has de menjar per mi tot, aquí hi havia menjador, la cuina, estàvem tots aquí. I llavors va pagar la barberia i l'àvia va anar deixant la dona ja molt gran i m'hi vaig posar jo, amb el pare. Llavors sí que anàvem estressats. Això quan ara veiem la gent jove que diu anem estressats, i nosaltres què fèiem? Doncs mira, s'organitzàvem treballant tot el dia a la botiga, a la nit havies de fer el menjar per l'endemà, i per rentar i planxar hi havia bastant de feina, perquè ho havies de fer les hores que tenies lliures de la botiga. El primer llavors va ser la botiga. El primer de tot la família, no cal ni dir-ho, però després la botiga, i t'havies de deixar moltes coses que les teves amigues disfrutaven i tu te les havies de mirar. Procurava, abans d'anar a la botiga, deixar amb la feina de casa llesta, el dinar mig preparat. Era qüestió d'organitzar-se. I llavors doncs, tot m'anava bé. El tros i la de casa. Llavors ho feia tot. Matinant molt i anant a dormir tard, perquè quan els crios anaven a col·legi, doncs ja m'havia de deixar la casa arreglada i tot llest. Dormim poc, abans de marxar de casa deixar-ho tot preparat i bàsicament d'hores no fèiem hasta 15 al dia, no com ara, que amb 7 hem acabat. La mama deia, la Irene, on ha d'anar la Irene? Ja podeu veure que la Irene té feina aquí. A les festes de Sant Pere mateix, doncs que es feia el ball al pòsit, es feia la verbena. Nosaltres, jo, de joventut no n'he tingut en aquest sentit. A la meva mare no li va agradar mai vendre res. No li agradava. I ella sempre es cuidava doncs, de la casa. I quan arribaven a casa els homes ja estaven cansats, les dones no. I quan s'arribava a casa jo vaig estar molt de sort perquè la meva home me va ajudar bastant. Que no és tothom. D'aquells fills no ho fan com ara, que se'n cuida més l'home que la dona, perquè jo ho veig aquí. A vegades estic dinant i ell s'aixeca a passejar el criu i ella continua menjant. Jo quedo morta, vull dir que la diferència nostra, ella a casa mai, tot això, mai. Ni treure's la tassa, t'hauria de veure molt malament per fer-ho, i ara els homes ja ho veus, que col·laboren tant com la dona. Arribàvem a casa i ell, un feia el dinar, l'altre fregava, fèiem la feina entre els dos ja. O sigui que en aquell temps nosaltres ja ens repartíem la feina, perquè treballant els dos anàvem partint la feina. El que no arribava un, arribava l'altre. En los primeros momentos había muchos maridos que esto no lo entendían. Había maridos que nos ayudaban, que colaboraban, incluso nos asesoraban. Había otros que, no sé si por ignorancia o por egoísmo, pensaban que sus mujeres iban a aprender más de la cuenta y que eso no les interesaba. Y hubieron algunas que se tuvieron que borrar porque los maridos no las dejaban venir. Quan estava embarassada del gran que tinc, doncs igual, la cunyera em deia, un dia tindràs aquesta criatura per aquestes escales, de tant que corres. És un negoci que és de feina, la feina sempre n'hi ha. Aquí, quan no vols fer, sempre n'hi ha. I aquell home, quan me veia que jo me marcava dalt de la barca i feia tot això, em deia, me cago en la dona de Déu. Però per què ho feu vostè, això? I és que m'ha agradat tot això de la mar. Però ho hem luchat. Sí, vam fer 2 barques, tenim una casa, però ho hem luchat molt. S'ho havíem d'aprendre tot per anar altres soles.
no hi havia ningú que ens ensenyés res. Fèiem el que podíem, arreglàvem les operadores com ens semblava, no? Les coses que anaven sortint de moda, doncs, els viatjants, ja procuraves comprar les coses més modernes. Esclar, has hagut d'anar aprenent les coses perquè no neix ningú ensenyant, no? Doncs llavors va vindre que vam començar a tindre la Loto Catalunya, va haver de fer un curset per la Loto Catalunya perquè també és una màquina i has d'anar fent. Llavors també van portar ordenadors, ja van començar amb els ordenadors, també va haver de fer un curset per ordenadors per anar aprenent. Com ho vaig fer? Me va costar una miqueta, principalment el ratolí. El ratolí costa una mica. Me vaig fer una xuleta i me la posava sota. I quan no ho sabia me l'anava mirant. Empezamos a hacer un curso de ordenadores en la Casa de Cultura y luego hemos seguido aquí. Aquí hacemos 3 cursos de ordenador. Hacemos un primer nivel, un segundo y un tercer nivel. La gente ya está como muy preparada. Porque claro, si no hacemos estos cursos, seremos los analfabetos del futuro. Quasi cada 3 mesos anem a aprendre de fer, perquè ara cada 3 mesos surten o productes o canvis. I això és... Adéu, Susana, gràcies. Adéu. A l'emprendre-s'ho ella, doncs t'ho diré així, moltes coses les vam deixar. I diu, centrem-se en una cosa perquè ara en aquest poble ja hi ha les botigues bastant especialitzades i abans no hi eren. Tinc 70 anys i és tota una vida que m'hi he dedicat i m'ha agradat. Perquè una jove sí que em va dir per què no fer març? I li vaig dir, si no saps enfilar una agulla, com pots saber fer arts? L'he de fer jo, i jo ja no estic per tot això. Ara es llaura amb tractors, ara se crestalla amb tractors, se tapa amb tractors, tot ho fan els tractors. Ara no, és molt diferent de treballar abans amb ara. Ara tot corre massa, tot corre massa. A l'hivern ja es ven d'estiu, a l'estiu ja es ven d'hivern, llavors no. Tota la temporada era la temporada i ja està. I ara, esclar, t'has de donar manya perquè, doncs, tothom ho fa i també ho hem de fer. Això és una base que, doncs, era més bonica llavors, per a mi, Pues els canvis més grans que he trobat que estan molt bé és que puguin dinar a les 12, perquè això és ideal. Nosaltres no dinàvem, sinó que quan s'acabava tota la feina, que potser eren la 1 o 2:45 de la nit, o les 12, depèn de la feina que tenies, i això ho he trobat que està molt bé. I llavors, els canvis més que fan un dia de festa o un dia i mig, que llavors es treballava fins el dia de Nadal. La perruqueria llavors era molt diferent del que és ara, Llavors era marcant rulos, monyos permanents i bàsicament tallar i tenyir i ja està, ja hi havíem acabat. Vull dir, la moda ha canviat, com si diguéssim. Més metges, més reflexes, cada un porta el seu model personalitzat, no? Ara hi ha temps per tancar, temps per obrir, temps per anar de vacances i temps per treballar. Però abans és que ha canviat molt tot això. Però moltíssim. Més del que es penseu. Jo ara de gran, quan ella ja s'ha cuidat, encara he anat a aprendre de fer punta de coixí i password. Ara l'hora que em ve de gust, perquè llavors els dematins vaig 2 dies a la setmana, ja vaig a l'aigua gym, llavors vaig a fer punta al coixí, ja faig activitats també. M'agrada fer activitats. Que el mundo asociativo fue muy importante porque la mujer en aquel momento se expansionó mucho más porque solamente conocíamos el mundo laboral y el mundo de casa, y solamente casa, y esto no es. La mujer tiene que tener otros objetivos, tiene que tener otras prioridades, tiene que pensar un poco en ella. Avui dia veig les dones molt emprenedores, la veritat. Veus senyores que estan al govern i que canvies a l'Ajuntament i veus que tiren endavant, però tant o més que un home. Porten la casa, la família, la feina, el que sigui. Vull dir, són molt emprenedores, cosa que abans eren poquetes.
no hi ha un canvi molt gros, ni homes ni dones. La pagesia arribarà en un moment que s'acabarà. Però si no hi ha ningú, m'explicaràs tu. Aquell arc ja s'ha de deixar en terra i aquí no hi ha ningú que ho faci i ho han d'enviar cap a Vinaròs. Això és un gasto molt gros, per això es perd, això de remendar. Més que d'aquesta senyora gran, que ja té 80 anys, i m'explicaràs. Ja es perd tot. Jo crec que la meva filla continuarà, doncs ja fa molts anys que ho porta, ja sap com va, ja tot, jo crec que això no hi ha cap problema per això. Passarem un temps una miqueta difícil que d'allò, però bueno, doncs no comprarem tant o mirarem de fer alguna cosa per anar més bé. Jo estic molt contenta d'ells, que s'hagin tirat de cara al negoci nostre. A vegades la seva dona potser protesta perquè són poques hores les que està a casa, però és natural, és que has d'estar al peu del canyó i ell té molta gent a treballar, ell té molta gent. A mi m'agrada molt i veig que pot ser, si ajuden una miqueta més, perquè també s'ha de dir la veritat, potser s'hauria de pujar una miqueta més el petit empresari, no? I llavors, doncs, la il·lusió és que tot s'arregli una miqueta, no?, per poder continuar, poder acabar la meva tasca de perruquera. Jo estic contenta de veure que amb elles els hi va bé, que ho lluiten molt i em dona una satisfacció molt gran poder-ho veure mentre sóc aquí. Mi ilusión del futuro de la asociación sería que esto siguiera adelante y siguiera cada vez más y que la gente se entendiera entre ellas y que esto sea algo para un futuro, para la gente joven, muy importante. Pero yo creo que la gente de Cambrils tiene mucho valor, hay gente muy valiosa y esto puede seguir adelante. Es la ilusión que yo tengo y que creo que tenemos todas las asociaciones, o sea, las asociadas de esta asociación. Doncs mira, el futur, no ho sé, mentre ella, la meva filla, ho porti, me penso que seguirem. A mi m'agrada vindre aquí, perquè com que tota la vida que hi soc, doncs m'agrada estar aquí. Que a casa no hi puc estar. El meu futur és que fins que no em diguin prou o veguin que ja soc prou gran, que ja ho soc, no? Que ja soc gran, però que sigui més gran i ja no serveixi per res, llavors m'he de retirar, però mentre jo tingui 2 cames i 2 mans per poder seguir el cap pensant, no penso retirar-me si no em fan fora. Like a child in a skirt, the supermarket's loud and bright, and bow it down and she feel warm tonight. Bow it down and she feel warm tonight. Bow it down and she feel warm tonight.